amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Thank you.
Hector, fota-li. Cap a... Thank you.
Doncs és el primer any que fem la Fira de Sant Martí, aquí a Santa Maria de Merlès. És la primera edició i la veritat és que estem molt contents perquè el dia ens ha acompanyat, ens ha fet un dia de sol, un èxit. Ens ha vingut molta gent del poble, de pobles del voltant, la gent contenta, i ja ens demana veure si l'any que ve hi tornarem, que ara que ho hem engegat, que seguim. No s'havia fet mai una fira aquí a Merlès, fins i tot parlant amb veïns més grans que jo, que fa molts anys que estan aquí al poble, no s'havia fet mai una fira, no, això, i ningú recorda que s'hagués fet una fira aquí al poble de Santa Maria de Merlès. És el primer any que ho ens hem animat. Ha estat ben acollida per part del veïnatge, doncs? Ha estat molt ben acollida. La veritat és que la gent del poble ha respost molt bé, hem vist molta gent del poble donant una volta per aquí, per la plaça, i també de pobles veïns, que estem molt contents, la veritat, molt contents.